Hola, soc Aida Bonillo, de grau de Biologia, i he realitzat el projecte de natura sobre paleontologia i la diversitat morfològica. En aquest projecte s'han repassat alguns conceptes i s'han introduït de nous. Hem tractat temes com ara el que és un fòssil i els tipus, directe i indirecte, perquè els alumnes foren capaços de diferenciar-los. Seguidament, hem reforçat els conceptes d'espècie biològica i d'adaptació, per tal d'introduir els conceptes nous. Així, hem parlat de l'anatomia comparada, entenguent-la com a la disciplina encarregada de l'estudi de les semblances i les diferències en l'anatomia dels organismes, i de la morfologia funcional, com la disciplina encarregada de l'estudi de la forma orgànica i les característiques en relació a la funció. És en aquest punt on hem treballat la comparació anatòmica de diferents organismes i la funcionalitat de les estructures més rellevants que a primera vista es podien observar, com el cap del pterosaure amb ales i pic, el pelicosaure amb la vela, el estegosaure amb les plaques dorsals, el plesiosaure amb la forma hidrodinàmica i les aletes, el triceratops amb les banyes i el braquiosaure amb el coll allargat i les extremitats anteriors més llargues que les posteriors. Finalment, hem tractat els temes d'homologia i analogia per diferenciar l'origen evolutiu d'estructures. Així, els alumnes han après a diferenciar quan un òrgan o estructura prové d'un ancestre comú, és produït per evolució divergent, però no necessàriament compleix la mateixa funció en diferents organismes, com és el cas de l'homologia. I quan un òrgan o estructura d'aparença i funció semblant té un origen diferent i s'ha produït per convergència evolutiva analogia. En conclusió, els alumnes han comprès que la diversitat observada al registre fòssil es deu a les diferents adaptacions al medi en el que vivien i que les estructures dels organismes actuals poden deure's per la presència d'un ancestre comú per homologia o per l'acció de la convergència evolutiva i l'adaptació al medi. Aquest seria el meu projecte natura. Moltes gràcies.